L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. L'Altra Ràdio el dimecres dia 15 de juliol a les 9:05 del vespre us oferirà els següents continguts a la seva última edició de la quarantena temporada. Estem a punt ja del llançament de la Mars Rover 2020 cap a Mart. A la tardor, l'Smart City Export World Congress es farà de manera virtual des de Barcelona. El supercomputador Mare Nostrum ja es pot visitar virtualment. Acord entre Nielsen Global Media i InLab Digital per impulsar el mesurament transparent i independent de la publicitat en línia a l'estat espanyol. Els cotxes dels propers anys serviran per desplaçar-se, però també seran llocs d'info, entreteniment audiovisual i nova emissió en castellà a l'ona curta, la de Ràdio Algèria Internacional. Tot això a través de Ràdio 4 per la freqüència modulada, la televisió digital terrestre o bé per internet, i posteriorment ens podeu escoltar a la carta al web de Ràdio Televisió Espanyola. Gràcies per escoltar-nos, bon estiu i sobretot, molt bona ràdio.